I el que no estigui apuntat, doncs, si vulgui anar, passi a l'apuntar. D'acord? El dia 7 de juny, a les 2 de la tarda, al restaurant Can Soler. Molt malament, se posarem fals. Aleshores és un programa de les informadores. Bé, a veure, avui parlarem de la història de la llengua catalana, que és la segona vegada. Ara hi ha una primera part i ara la segona part. I ens demanarà el professor, com veieu aquí, Josep Maria Virgili, que és d'aquí de la zona, ja es coneixem, que no sé, que ha viscut anys a Montbrió. Exacte, sí, 30. Molt pioner i gairebé que diu bé. Per tant, deixo a ell que ens explicarà tota aquesta cosa. Bé, moltes gràcies. Es pot girar l'ordinador? Jo puc girar l'ordinador per veure una mica el que... Si es deixa, sí. Sí. Això mateix, així. Si és que poso alguna imatge, doncs així veuré el que és. Vols posar aquí el micro? Sí. Si se sent bé. Se sent bé? Sí. Bé, vam fer, abans de Nadal, vam fer la primera part de la història de la llengua catalana. Ara intentarem fer la segona part. No recordo ben bé on vam acabar, però doncs, si s'encavalla una mica, doncs tampoc passarà res. Jo tornaria, ho enllaçaria cap al segle XV, per tant, tot l'anterior al segle XV ja ho considerarem fet, i del segle XV doncs, mirarem d'arribar fins als nostres dies. És una part de la història de la llengua catalana, doncs, en certa manera, força trista, perquè és la història d'una llengua que era una llengua d'estat, una llengua d'un país sobirà, doncs acaba fins a la situació actual en què és una llengua arraconada i menystinguda per les autoritats de l'Estat en què vivim i que té gravíssims problemes. Jo no seré políticament correcte, perquè ara ja comença tota aquesta brama de dir que a les escoles i instituts s'ensenya una història falsa, etc. És a dir, quan dius la veritat, doncs resulta que hi ha gent que diuen que la història és falsa. Bé, a mi m'agradaria que ho demostressin, però les coses no són així. Com no és així, doncs algunes... Bé, no sé si dir mentides, quina paraula he de dir, que es diuen en general i que hi ha gent que ho considera cert, com és, per exemple, el mite del bilingüisme, segons el qual els països catalans sempre ha estat bilingüe, com ara, diuen, que no ho és, ara ni tan sols ara ho és bilingüe, no? Ara el que tenim és que, llevat d'Andorra, on Andorra l'única llengua oficial és el català, doncs a tots els països catalans, o una bona part dels països catalans, no en tots, hi ha doble oficialitat. No hem de confondre bilingüisme amb doble oficialitat. I ara fixeu-vos que lligo la part antiga amb la part moderna per veure les diferències, i que no ens facin veure el galet amb coses mal explicades i tergiversades. En tot cas, si algú no acaba de veure clar, després en el col·loqui en podem parlar més. No hem de confondre bilingüisme amb
doble oficialitat. Què vol dir doble oficialitat? Doncs vol dir que en un determinat territori hi ha dues llengües oficials. Això és el que se'n diu doble oficialitat. Vol dir que davant de l'administració pots presentar un document, en el nostre cas, tant en català com en castellà. Això vol dir doble oficialitat. I doble oficialitat n'hi ha al Principat de Catalunya, al País Valencià i a les Illes Balears. A la Catalunya Nord, la part que va anar a petar, la part del país que va anar a petar França, ni tan sols hi ha doble oficialitat, allà només és oficial el francès. A la Franja de Ponent, la part que va anar a petar a l'Aragó, la part del país que va anar a petar a l'Aragó, el català no és oficial, tampoc. Només és oficial el castellà. I a l'Alguer, doncs només és oficial l'italià. Per tant, tenim una part del país amb doble oficialitat, una part del país en què la llengua nostra no és oficial i només a Andorra doncs, és únicament oficial el català. La qual cosa no vol dir que a Andorra les coses vagin meravellosament bé per la llengua catalana. Ara estem parlant només de la cosa estrictament oficial sobre la legalitat. No? Per tant, sempre que us diguin Catalunya és bilingüe, heu de dir no és veritat. És que a més de països bilingües no n'hi ha. No existeixen. No hi ha cap país al món que sigui bilingüe. De tot estirar, ho pot ser alguns anys, és a dir, la situació de bilingüisme és una situació provisional, perquè és com, no sé quin exemple posar, vull dir, de llengua amb una ja n'hi ha prou. Per tant, si n'hi poses una altra, o bé acaba desapareixent la que hi intentes posar nova, o desapareix la que ja hi havia. No? Això és com un que té dos cotxes i n'hi ha un que li agrada més i acaba fent servir sempre aquell i l'altre l'arracona. Vull dir, amb les llengües passa això. No és allò de dir, mira, un dia anirem l'un, un altre dia anirem l'altre. No, això no passa. Sí que hi ha persones bilingües. Atenció. És a dir, no hi ha països bilingües, Catalunya no és bilingüe, però sí que hi ha persones bilingües. Això s'ha de reconèixer que és així. Hi ha persones que tant se desenvolupen en català com en castellà. Per exemple, persones que el pare era catalanoparlant i li parlava en català, i la mare era castellanoparlant i li parlava en castellà, llavors aquesta persona es desenvolupa igual de bé en català com en castellà. O bé, persones que a casa eren castellanoparlants, per exemple, però després se socialitzen en català, que se'n diu, no? És a dir, la seva colla d'amics, la seva feina, parlen català, llavors aquestes persones també poden ser, almenys durant una temporada o a la millor tota la vida, poden ser bilingües, no? Però d'això no podem concloure que tota la societat és bilingüe, que Catalunya és bilingüe. No, Catalunya té una llengua que és el català, punt. Només hi ha una llengua, el català, a Catalunya, que és el català. Aleshores, tothom és catalanoparlant a Catalunya? No, sabem de sobres que això no és així. Tenim un gruix de persones que sí que són bilingües, aquests que us deia adés, i també tenim, i els que queden, què són? Tots catalanoparlants? No, hi ha una part que són catalanoparlants i una altra part que són castellanoparlants. Els catalanoparlants dominen prou bé el català, el saben parlar, força bé, en general, gairebé tothom, a l'actualitat, no el temps dels meus avis, els meus avis no sabien parlar en castellà, no sabien dir quatre coses, no, una àvia ni quatre, és a dir, pràcticament ni una, no? I després tenim persones que la seva llengua és el castellà i que dominen més o menys el català. Però dominar una llengua que no és la pròpia no vol dir ser bilingüe. Atenció amb aquest punt. És a dir, sempre es diuen, com que enteneu el castellà, sabeu parlar més o menys en castellà, sou bilingües. Això és el que ens acostumen a dir. No és veritat. Jo personalment em considero monolingüe, estrictament monolingüe. I podríem fer la prova. Jo sé parlar bastant en castellà. És a dir, el parlo perfectament bé, crec. No? Però no com un nadiu. No com un nadiu.
No considero que sigui la meva llengua el castellà, per molt bé que la parli. I també puc parlar en francès. No parlo tan bé com el castellà, però si convé, doncs me puc desempallegar perfectament bé en francès. I l'italià l'entenc. No el sé parlar gaire, però si em parlen en italià em poden dir el que vulguin, no? Que en general doncs, ho vaig entenent tot, no? Però d'aquí jo hauria de concloure que soc tetrilingüe, és a dir, una persona que té 4 llengües. No. Jo em considero catalanoparlant i punt. Per tant, aquest mite de dir és que Catalunya és bilingüe i a més sempre ho ha estat, Déu-n'hi-do el que s'arriba a dir. I sempre surt el Joan Boscà. El Joan Boscà era un escriptor de cap al segle XV o XVI, ara no me'n recordo, perquè com que no va escriure en català no és podrir-me del meu àmbit. El Joan Boscà va fer uns poemes en castellà, escrivia en castellà i era català. I aleshores diu, mira, és que fixa't, ja el Joan Boscà feia poemes en castellà. I el Timoneda també en feia poemes en castellà, el que passa que aquest sí que en parlaré perquè aquest en va fer més en català que en castellà, o l'Eri, no? Esclar, que hi hagués una persona al segle XV o XVI que fes uns poemes en castellà, deduir d'això que la Catalunya d'aquella època era bilingüe és una bestiesa com una casa, no? Perquè ara a Catalunya no hi pot haver algú que faci poemes en anglès. Si ho miréssim, voleu dir que no trobaríem en tota Catalunya algú que faci poemes en anglès o que escrigui coses en anglès? Segurament sí que trobaríem algú, no em digueu pas que no ho he mirat mai, però estic segur que si féssim una crida trobaríem algú. D'això conclourem que la Catalunya del segle XXI és bilingüe català-anglès. Això ho deduiríem, oi que no? Doncs és exactament el mateix. I aquí és on volia anar a parar. La Catalunya del segle XIV i del segle XV era absolutament monolingüe. La llengua era la llengua catalana, era la llengua única que hi havia al país. Tot se feia en català, absolutament tot. Però, com us he dit, comencen a passar coses, no? Per exemple, una de les coses que passen és que mor Martí l'Humà, estic mirant l'any exacte perquè soc molt dolent per en recordar les dates, no? Mor Martí l'Humà, sí, el 1410, és a dir, començaments del segle XV, i Martí l'Humà mor sense descendència, ja ho sabem. Per tant, tenim un problema en aquella època, que la monarquia era una institució sagrada i que, per tant, havia d'anar sempre de pare a fill o d'un germà a l'altre, sempre hi havia transmissió sanguínia, com sempre ha estat encara avui dia les monarquies. Martí l'Humà tenia un fill que es deia Martí el Jove i que a més li va donar el tron de Sicília, era rei de Sicília, però d'accident, o potser en una guerra, no sé ben bé, Martí el Jove mort un any abans que el rei, és a dir, l'any 1409, Martí el Jove mort. De tal manera que el rei Martí es troba sense descendència, aleshores, a més també tenia 2 fills, més a banda de Martí el Jove, però eren il·legítims, eren bords, és a dir, eren fruit, doncs en aquella època els reis tenien moltes amants, no? I els fills que no eren nascuts dintre del matrimoni no podien heretar la corona. Aleshores, el que intenta el rei Martí és una cosa molt curiosa, que és que intenta legitimar-los. Qui els podia legitimar? El papa. El papa de Roma podia declarar que, encara que el rei no estigués casat amb aquella amant que tenia, però ell, encara que fos a posteriori, considerar que aquella relació era una relació matrimonial legítima. Això podia fer el papa. Però esclar, el papa va intentar que un dels seus fills bords fos legitimat. No se'n va sortir, perquè el papa, què volia? Sempre volia alguna cosa a canvi.
alguna cosa política, és a dir, algun territori, alguna prerrogativa. I aleshores van començar negociacions, una estira i arronsa entre el que demanava el papa per legitimar aquell fill bord i per veure, doncs, una estira i arronsa. Mentre anava aquesta negociació, també es va casar amb una xica jove, amb la Margarida de Prades, que potser no hi va estar mai a Prades, però era la senyora feudal de les muntanyes de Prades, no? A veure si amb aquella filla jove podia tindre un fill. Bé, el rei va acabar morint i sense ni que el papa li legitimés el fill bord, ni tindre cap fill amb la Margarida de Prades, i amb el fill legítim, el rei Martí, el jove, havent mort l'any abans, no? I aleshores va vindre el compromís de Casp. El compromís de Casp, s'estalvio els detalls, va acabar entronitzant en el tron catalano-aragonès Ferran I, que era d'origen castellà, era un rei d'origen castellà, de forma, a més, bastant irregular, és a dir, ell, mentre a Casp, aquesta ciutat del Baix Aragó tocant el riu Ebre, doncs s'estava negociant, doncs ell ja va escampar les tropes per Catalunya per forçar la negociació, no? És allò de dir, és que si no triem en Quet, van pensar els compromissaris de Casp, sobretot Vicent Ferrer, el sant Vicent Ferrer, doncs si aquest no el fem rei, doncs aquí tenim una guerra, i aleshores van dir, doncs mira, fem-lo rei per acabar els maldecaps. I aleshores va entrar aquesta nissaga que ja sempre va parlar en castellà, per exemple, però continuava la Confederació Catalano-Aragonesa com un país independent i per tant el català ja continuava en tota la vitalitat. Però ja va ser la primera entrada, podríem dir, del castellà a Catalunya. Passem un segle, passa un segle i acaba un successor de Ferran I. Per cert, el que li hauria tocat més ser elegit rei després del compromís de Casp era Jaume d'Urgell, que era un nebot del rei, no gaire llunyà, i per lògica li hauria tocat el Jaume d'Urgell. Però què va passar? Doncs que el Jaume d'Urgell no solament no va ser elegit, sinó que el Ferran I el va posar a la presó fins que va morir. Per això Jaume d'Urgell ha passat a la història com el dissortat. El dissortat, perquè va tindre aquesta gran dissort de, tocant-li ser rei català, haver de morir a la presó. El carrer Urgell de Barcelona, la gent li diu carrer Urgell per simplificar, però en realitat es diu carrer del Comte d'Urgell. I aquest carrer del Comte d'Urgell era el comte Jaume d'Urgell, el dissortat. El que passa és que la gent diu carrer d'Urgell i la gent s'imagina que està dedicat a la comarca de l'Urgell, que sembla molt bé que també la comarca d'Urgell tingués un carrer dedicat a Barcelona, però en realitat no es va dedicar a la comarca de l'Urgell, es va dedicar al Jaume d'Urgell, no? Llavors, un descendent, hi va haver 4 reis d'aquesta casa reial, que s'anomena els Trastàmara, fins a arribar a Ferran II. Ferran I el primer, Ferran II el segon. Al mig hi va haver Alfons IV el Magnànim i Joan II, que va fer una guerra civil i també una colla d'embolics. Però bé, deixem-ho perquè la xerrada no és d'història, és d'història de la llengua, no de la història pròpiament dita de Catalunya. I Ferran II, ja ho sabeu, es casa amb la reina de Castella, passen a ser, són coneguts a la història com els reis catòlics, i a partir d'aquest moment, doncs, ja es considera, hi ha una sèrie de gent que considera que Espanya ja s'ha unificat, ja existeix Espanya unificada i pim-pam-pum. Això no és veritat, evidentment, perquè per molt que els successors dels reis catòlics fossin els titulars, fossin reis, per una banda de Catalunya i Aragó i per altra banda de Castella, doncs això no vol dir que
els dos països haguessin quedat unificats. No, aquí continuava havent-hi la Generalitat, continuava governant-se des d'aquí. Ja sabeu que els reis catòlics no van tindre fills, només van tindre filles. La que li va tocar regnar va ser la seva filla Joana la Boja, però com que la van considerar boja pràcticament no va regnar mai, i el que va acabar regnant és el seu fill, Carles I. Carles I, conegut com a cinquè, perquè a més era també emperador d'Alemanya i aleshores normalment se'l coneix com amb el nombre que li toca com a rei de l'imperi alemany. I aquests reis, clar, perquè agafen el cognom del pare, que era Felip d'Habsburg, Felip el Vell, que li diuen, vell amb alta, i després, a continuació, els reis catòlics ve la dinastia dels Habsburg, Carles I, Felip II, Felip III, Felip IV i Carles II. Aquesta dinastia, mentre dura aquesta dinastia, Catalunya continua sent independent. Però, aquí ja tenim un problema. La cort desapareix, perquè, esclar, i en aquella època la cultura era àulica, que se n'hi diu, és a dir, es basava sobretot, existia sobretot per la protecció de la cort. És a dir, la cort protegia poetes i protegia la cultura. Així que tu no tens cort, aleshores la cultura té problemes. I això va provocar el que els renaixentistes i el segle XIX en van dir la decadència. Això n'hi van dir la decadència, un nom mal triat, perquè sembla que nosaltres mateixos, amb el nom que hi posem a les coses, ens tirem pedres a la pròpia teulada. Perquè sí que, evidentment, cada vegada anàvem, allò que diu la dita, cada bugada perdem un llençol, però la llengua encara era molt forta en aquell moment, i hi va haver molts escriptors, però podríem dir que cada vegada menys, cada vegada tenim menys escriptors i cada vegada la cosa va més malament, perquè ja tenim algunes coses, per exemple, ja es comença a imposar el castellà, indirectament, només indirectament, perquè oficialment tot era en català. A Catalunya tot es feia en català, però com que ja venien coses de Madrid, com que ja el rei ja només n'hi havia un, sí que era un rei que era de Castella i la mateixa persona era rei de Catalunya i Aragó, però era un, i aleshores aquest rei ja governava d'esquena al país. Vull dir, ell el que li preocupava era tot el seu imperi, però Catalunya era un més dels regnes que tenia. Altres factors que fan que arribi la decadència, doncs el descobriment d'Amèrica, per exemple. Abans, el mar Mediterrani, la mar Mediterrània, més ben dit, la mar Mediterrània era el centre del món. Era una mar envoltada de territoris, clar, per això se li diu Mediterrània, per això els romans en deien Mare Nostrum, la nostra mar, és com un llac molt gran envoltat de territoris, la mar Mediterrània. I Catalunya, la flota catalana, va tindre una gran importància dintre del Mediterrani. De fet, ja ho sabeu que vam tindre tot un imperi i, a més, tota una sèrie de consolats escampats per la mar Mediterrània. I aquí a Vinyols ho sabeu ben bé, perquè sabeu que hi ha un carrer que es diu carrer, que no em feu dir on cau, que ja el dèiem, però teniu un carrer que es diu carrer del Consolat de Mar, I què era el Consolat de Mar? Doncs era una organització en què els catalans teníem tota una sèrie de consolats, una sèrie d'oficines repartides per tots els ports de la Mediterrània i a vegades fins i tot per ciutats una mica interiors que no eren ben bé ports però eren ciutats importants on allí es tractava el comerç català i etc. Compareu la situació en aquesta època, l'època en què existia el Consolat de Mar,
amb la situació actual, no? Que l'estat espanyol s'empipa moltíssim perquè tenim delegacions comercials fora de Catalunya i que així que apliquen el 155 en les tanquen totes, excepte una, perquè no la podien tancar, es veu. Compareu la diferència, no? És a dir, entre el que teníem i el que tenim ara. No, el que tenim ara és un estat en contra, és a dir, hem tingut consolats per un munt de ports, pràcticament tots els ports importants de la mar Mediterrània, i ara no podem tindre res. Ara no podem tindre res perquè es veu que els sap greu que tinguem unes oficines que ajudin els exportadors catalans a fer negoci amb l'exterior, etc. Tenim present, a més, que Andalusia en té moltíssims més, el País Basc en té moltíssim més, és cosa que respecto, no ho critico, que Andalusia també en tingui, em sembla molt bé, si en volen tindre, doncs que en tinguin, però resulta que tothom en pot tindre, però els catalans no, perquè clar, com que som catalans no en podem tindre, no? Doncs bé, se descobreix Amèrica i aleshores el centre del món passa a ser l'Atlàntic. Ja no és la mar Mediterrània, és l'oceà Atlàntica. I aleshores, perquè clar, el comerç va d'Amèrica a Europa. A més, els catalans, com que es considera, que això és molt discutible, que hi ha molta gent que ho discuteix, que el descobriment d'Amèrica és un descobriment castellà, doncs automàticament els catalans queden, com que som dos països diferents, atenció, som dos països diferents en aquell moment, el rei és el mateix, però som dos països diferents, els catalans no poden anar a fer comerç amb Amèrica, no hi poden anar. I per tant, això també agreuja la situació econòmica de Catalunya i també, indirectament, serà un altre factor que provocarà la decadència. Una altra cosa, la invenció de la impremta, no? La impremta s'inventa cap a la meitat del segle XV i la impremta té una cosa que és que per una banda va molt bé per la cultura, perquè d'haver de fer els llibres a mà, imagineu-vos abans aquells farares que anaven escrivint i per fer una còpia d'un llibre, i un llibre tenia un valor immens perquè, esclar, imagineu-vos la cosa de feina que representava escriure un llibre a mà i a més en aquells dibuixets tan bonics que hi feien. Per tant, vol dir que tindre llibres era una cosa que només s'ho podien permetre la gent molt rica, no? Clar, tu amb la impremta que els fas com a xurros, pim-pam, clar, la diferència és molt gran, no? Però això és una gran revolució, la invenció de la impremta, ja ho sabeu, i molt important per la cultura, però passa que en un determinat moment els impressors diuen si imprimeixo en castellà en venc 100, si imprimeixo en català, com que no hi ha tanta gent que el parli, només en ven 20. Doncs, com que aquests catalans ja es van espavilant de començar a entendre el castellà, imprimiré en castellà. I aleshores arriba un moment que hi ha una gran tendència a imprimir només en castellà. I això també provoca, és un altre factor que ajuda a la decadència. Bé, he passat potser molt ràpid a la decadència, però abans també una altra cosa que no vull deixar al tinter i no dir-la és la qüestió dialectal. Ara, avui dia, doncs parles amb algú de Mallorca o amb algun valencià i aleshores hi ha unes grans diferències, una mica notables entre la manera de parlar l'un i l'altre. Això és una cosa bastant que s'exagera, perquè en general si és un valencià o un mallorquí culte, doncs ja parla un català més uniforme, no? I de fet, ara darrerament, doncs tenim la sort, cosa que no passava anys enrere, que doncs sovint pels mitjans de comunicació sentim parlar valencians i gent de les illes perfectament. No gaire gent de Catalunya Nord, aquests queden més arraconats, però bé, van gent de la Franja, etc. I la gent ja s'hi va acostumant, no?
Però aquestes petites diferències que hi ha ara entre el català d'un lloc i el català de l'altre, doncs aquestes petites diferències al segle XIV i al segle XV eren inexistents, és a dir, no existien, fins al punt que et ve a les mans, suposem, un escrit, et ve a les mans un escrit en català i dius, mira, ara jo endevinaré, doncs, si el que l'escrit és valencià, és de les Illes, és de Catalunya Sud, és de Catalunya Nord, ara ho endevinaré. Doncs no es pot endevinar. No es pot endevinar de cap manera al món, perquè el català en aquella època era una llengua absolutament uniforme. Potser a la llengua parlada ja hi podia haver algun detallet que sí que canviés. A la llengua parlada, si l'haguéssim pogut sentir, cosa que no podem fer perquè no tenim la sort que en aquella època hi hagués màquines de gravar so, per tant això és impossible, no? Però podem endevinar que a la llengua parlada hi podia haver alguna diferència, no? I que per tant pel so es digués sí, mira, aquest parla de València o aquest parla de Catalunya Nord o parla de Menorca, però en un escrit, i més en general la gent que sabien escriure eren ja gent culta, per tant ja utilitzaven el català general, en un escrit no es pot saber de cap de les maneres. No es pot saber, perquè la llengua era completament uniforme. Per tant, totes aquestes barrambònies, aquestes bestieses, que el valencià és una altra llengua, diferent del català, tot la pau i totes aquestes roqueries que es diuen, doncs són això, bajanades, bajanades completes. El català és una llengua, fins i tot avui, al segle XIV és que era uniforme 100%. Però avui hi ha unes petites diferències. Diu un valencià, diu jo cante, i en canvi un d'aquí diu jo canto, un de Catalunya Nord diu jo canti, un de les Illes diu jo cant, hi ha per exemple aquestes algunes petites diferències, però fins i tot avui les diferències dialectals que observem a la llengua catalana són molt més petites que les que hi ha doncs, en llengües, en moltes altres llengües del nostre entorn, no? Ja no diguem l'italià, que en realitat és un mosaic de llengües, ja no diguem el francès no, perquè el francès ja sabem com són i han fet desaparèixer tot el que no sigui el francès de París, no? El francès deixem-lo a banda, no? Però l'alemany, a Baviera, fins i tot fan llibres en bavarès, i el bavarès és un tipus d'alemany que si no un bon coneixedor de l'alemany li posen a les mans un llibre en bavarès i tindrà alguna dificultat. Ja no diguem alguns barris de Londres. Hi ha barris de Londres que gent que saben molt anglès no els entenen, no? Ja no diguem l'anglès dels diferents estats dels Estats Units, d'Austràlia, etc. Ja no diguem el castellà d'alguns llocs d'Andalusia hi ha una afanyada per entendre'l, no? Ja no diguem Canàries i ja no diguem doncs els països americans que parlen en castellà. Hi ha unes grans diferències. En canvi el català, com que hem quedat aquí només a casa nostra, doncs és una llengua, fins i tot avui, però molt uniforme, però molt. I en canvi, clar, hi ha algú que doncs diu, aplica aquella màxima, que em sembla que la va dir Juli Cèsar, si no m'erro, divideix i venceràs. Divideix i venceràs. És a dir, es tracta, són gent que volen fer desaparèixer com sigui la llengua catalana i aleshores diuen coses com la que us explicava Adés abans, a dir, ei, Catalunya sempre ha estat bilingüe, mentida, el català i el valencià són dues llengües diferents i la pau, que es parla a l'Aragó, doncs també, mentida, i així successivament, no? I per tant hem d'estar una miqueta vacunats, vaccinats, perquè vacunats és un castellanisme que no hauríem de dir, que passa que ja no sé si tindrem temps de parlar-ne. Sí, hi ha tota aquesta història d'aquest catanyol que es fa servir oficialment, però que aquí a la sala hi ha un company que ja sap perfectament que jo en soc completament contrari, no? Vacuna és un castellanisme, que en cap llengua es diu vacuna, més que en castellà. Deixeu-me fer aquest petit parèntesi, no? En totes les llengües es diu vaccina,
no sé per què en català hem de copiar justament la paraula castellana, no? En francès se diu vaccina, en italià es diu vaccina, en totes les llengües es diu vaccina, perquè nosaltres no hem de dir vaccina, també, si és la paraula que toca etimològicament, no? Doncs hem d'estar vaccinats contra aquestes mentides que cada vegada les sentirem més. Perquè si vau sentir aquell senyor que va sortir dissabte a TV3, doncs esclar, ara el que volen és ensenyar la història de veritat. I la història de veritat és dir totes aquestes mentides, al contrari del que estic explicant. Bé, he dit que ho lligaria amb el segle XIV. Al segle XIV tenim obres com Tirant lo Blanc, la primera novel·la moderna, que es considera novel·la moderna de la història de la humanitat. No m'allargaré a explicar per què és una novel·la moderna. Sí, perquè no hi ha fantasia. Hi ha exageracions. Tirant lo Blanc, sempre que lluita amb algú, sempre guanya. Dius, ostres, quina sort, no? Com aquell que diu, no fa mai ni una rascada. Per tant, és un realisme exagerat, però no hi ha fades, no hi ha feltres màgics, no hi ha ogres, i per tant, cosa que la novel·la antiga sí que tenia, era una novel·la molt fantàstica, i aleshores per això es considera que Tirant lo Blanc és la primera novel·la moderna, i aquesta primera novel·la moderna, doncs s'ha escrit en català, i això ho hem de saber. Després se n'escriu una altra, d'autor anònim, no sabem qui la va escriure, que es diu Curial e Güelfa, que se'l coneix com el Curial, perquè no en sabem l'autor. L'autor de Tirant lo Blanc sí que el sabem, es deia Joanot Martorell, i era valencià, i era cunyat d'Ausiàs Marc. Ausiàs Marc, un gran poeta, que el pobre és desconegut perquè va escriure en català. Si Ausiàs Marc hagués escrit a una altra llengua, seria considerat el que realment és, un dels millors poetes europeus. Però com que el pobre va escriure en valencià, és a dir, en català, doncs és completament desconegut per molta gent. Però bé, podeu sentir poemes d'Ausiàs Marc, com Veles Events, doncs musicats per Raimon i molts altres. Després un altre gran poeta, el Joan Ruiz de Corella, no tan important com Ausiàs Marc, però també Déu-n'hi-do, o un altre prosista important, Bernat Metge, o sense deixar de banda els sermons de Vicent Ferrer. Vicent Ferrer era, que va acabar sent Sant Vicent Ferrer, era un predicador dominicà famosíssim que tombava per tot arreu fent sermons i sempre els va fer en català. I ha passat a la història de la literatura catalana pels seus sermons molt interessants per a conèixer la llengua de l'època. Potser el contingut no el trobarem interessant perquè és de caràcter religiós i a més molt retrògrada, perquè Vicent Ferrer era molt retrògrada, a diferència de Ramon Llull, però si deixem córrer el contingut per conèixer la llengua catalana de l'època, els sermons de Vicent Ferrer són interessantíssims, perquè esclar, en un sermó no és com un que escriu un llibre que mira de redactar-ho bé, una cosa, diguéssim, prosa bonica, no? Un sermó és una cosa espontània, has de convèncer la gent, i per tant és un català boníssim el de Vicent Ferrer, i Vicent Ferrer no va fer cap sermó que no fos en català, i això que a vegades anava on es parlava castellà, i va morir a la Bretanya, va travessar tot França i va morir a la Bretanya, a la banya aquella de França que entra cap a l'Atlàntica, no? I després tenim Eiximenis, un altre frare, tenim l'Alcel Tormeda, un mallorquí que es va fer musulmà, se'n va anar a viure a Tunis i va passar tota una sèrie d'aventures. És a dir, que tenim una literatura, és a dir, si el món s'hagués acabat després del segle XV i haguéssim comparat no calia que s'acabés un món, això és una manera de dir, no? A final del segle XV la literatura catalana és però incomparablement superior a la literatura espanyola, a la literatura castellana, per ser més exactes. Incomparablement superior. Però en acabat ve, com us deia, doncs, la decadència, no? Ve el casament dels Reis Catòlics, ve la decadència, i llavors ja, a partir d'aquell moment,
doncs tenim que la llengua catalana comença a tenir problemes. Parlem una miqueta més de la decadència. Un altre factor que hi va haver és la Inquisició. La Inquisició, creada pels reis catòlics, era unificada per tots els seus regnes. Per tant, la Inquisició funcionava en castellà i tot ho feia en castellà. Per tant, si amb algun català el Tribunal de la Inquisició li obria un procés, doncs li obria en castellà. Per tant, és un altre factor que també hem de tindre en compte. Bé, però, com us deia, al segle XVI la llengua catalana continuava existint i continuava havent-hi escriptors. Per exemple, el que ja us he parlat del Joan Timoneda, que va fer poemes en català i en castellà, però després un altre poeta que es deia Pere Serafí, després un prosista que es deia Cristòfor Despuig. Cristòfor Despuig era tortosí i va escriure, va néixer el 1510 i va morir el 1574, i va escriure Los col·loquis de la insigne ciutat de Tortosa, una història de Tortosa dialogada, és a dir, en forma de diàleg, també molt interessant. Pere Serafí no se sap on va néixer, el que he dit abans, se'l coneixia com lo grec, se suposa que havia nascut a Xipre, però va vindre de molt jovenet aquí a Catalunya i es va convertir en un poeta català. I després, si ja anem al segle següent, al segle XVII, doncs tenim la figura de Francesc Vicent Garcia. Francesc Vicent Garcia també era tortosí com el Cristòfor Despuig i pel nom, us sona? Algú n'ha sentit parlar mai del Josep Vicenç Garcia? I del rector de Vallfogona? Perquè Josep Vicenç Garcia ha passat a la història com el rector de Vallfogona. I, per exemple, mon avi, que el pobre era analfabet, mai me va parlar de cap escriptor català, mai, excepte d'un. Només em va parlar d'un quan jo era petit. Mon avi va morir quan jo tenia uns 10 anys. Endevineu de quin és l'únic escriptor català del qual em va parlar mon avi? Sí, l'heu endevinat, del rector de Vallfogona. Perquè es va convertir en una figura popularíssima. Ell es va fer capellà i la destinació que li van donar, no sé si la primera o ben aviat, va ser rector del poble de Vallfogona de Riucorb. Allà arribeu tirant cap a Tàrrega, Ciutadilla, mà dreta, Guimerà, Vallfogona de Riucorb. Doncs ell va ser tota la vida rector d'aquell poble, la Conca de Barberà, i encara és Conca de Barberà, i escrivia poemes barrocs, així una miqueta recargolats, amb paraules triades, etc. És la característica del barroc. Ell era seguidor de Góngora i Quevedo, Quevedo, un enemic de la cultura catalana, però ell era seguidor seu, i aleshores ell escrivia poemes dedicats a senyores. Clar, que un capellà escrigui, els capellans catòlics que no es poden casar ni tot això, que un capellà escrigui poemes a senyores que li agradaven, doncs esclar, això cridava l'atenció a la gent, però és que no es limitava a escriure poemes a senyores, sinó que també li agradava molt escriure poemes escatològics. No sé si sabeu què vol dir la paraula escatològic aplicada a la literatura. Fa com una mica de vergonyeta dir el títol d'un dels seus poemes. Bé, en té un dedicat a una cagadora que va construir el seu jardí, per exemple. Sí, l'altre el dic, no us escandalitzareu, té una oda a l'ull del cul, també, sí. Clar, és que si no en tinguéssim, pobres de naltros, ens moriríem. I llavors ell parla de la utilitat que té aquesta part del nostre cos. I esclar, això feia molta gràcia, i aleshores es va convertir en un personatge popularíssim, fins i tot, això m'ho explicava ma mare, mon avi, diu que ell, quan era al llit de mort,
doncs va dir a la seva majordoma: mira, veus, a l'armari que tinc allà, el que hi ha a la dreta, crema-ho. I eren tots aquests poemes, no? Eren a la dreta. I el que hi ha a l'esquerra, que eren poemes seriosos i escrits seriosos, doncs publica-ho. I resulta que la majordoma va agafar l'A per la B i va cremar els seriosos i va deixar aquells i els va publicar aquests. Bé, això és una anècdota una mica per rentar-li la cara, però això segurament que és fals, no? I que realment és el que li agradava escriure, no? Després, un altre poeta que es deia Francesc Fontanella, que va néixer a Barcelona i va morir a Perpinyà. Francesc Fontanella té dedicat un carrer a Barcelona que tothom hi ha passat. Tothom hi ha passat pel carrer Fontanella i no saben qui era aquest Fontanella, de la plaça de Catalunya a la plaça d'Urquinaona, per la part de baix. Sabeu, el carrer Fontanella? Doncs és el carrer de Francesc Fontanella, un poeta del barroc català, segle XVII, no? I un altre no tan conegut que es deia Josep Romaguera. Anem passant al segle XVIII. Al segle XVIII hi ha un escriptor important a Menorca. Es deia Joan Ramis i Ramis, que és sobretot conegut... no he posat cap dibuix, posarem aquest, a veure si almenys posem alguna cosa. Posem la Lucrècia, veiem si s'obrirà. Si no ens en sortirem. No, mira, tenim problemes. Però bé, tampoc és important. La veieu petitoneta? La veieu petitoneta, obríem, a veure en què ho podem obrir. Foto, a veure si s'obre amb aquest. No. Ara, això... mira, sí, hem estat de sort. Va escriure una nova de teatre que es deia Lucrècia. Això és una estàtua d'aquesta Lucrècia. La Lucrècia era la dona de l'últim rei de Roma, abans dels emperadors, a l'època molt antiga, al segle V o VI abans de Jesucrist, que va ser violada per l'enemic del seu marit, per un enemic del seu marit, i després ell i els seus companys es van venjar d'aquest amic. I la història d'aquesta Lucrècia és molt commovedora, i per això el nom de Lucrècia, encara hi ha dones que es diuen Lucrècia, com la cantant cubana, o com s'ho va dir la Lucrècia Borgia, hi ha hagut altres Lucrècies, però aquesta va ser la primera, i se la considera el model de l'esposa fidel, podríem dir, l'esposa que és assassinada, perquè també la van acabar assassinant, per fidelitat matrimonial. Llavors, i aquí la veieu ja morta, en aquesta estàtua, i Joan Ramis i Ramis, entre moltes altres coses, va escriure una obra de teatre sobre la Lucrècia. Perquè en aquella època, és a dir, durant el segle XVIII, Menorca formava part de l'imperi anglès. És a dir, després de la Guerra de Successió, la Guerra del 1714, la guerra en què finalment ja Espanya ens ocupa de forma definitiva, perquè després vindrà Felip V i ja anul·larà totalment qualsevol institució catalana, sabeu que això és el decret de Nova Planta i que passa després de la Guerra de Successió, suposo que això ja no cal que m'hi entretingui, doncs els anglesos ajudaven els catalans, però a mitja guerra ens van deixar abandonats, però van dir Gibraltar i Menorca ens ho quedarem, que ens anirà bé, i Gibraltar encara el tenen, i Menorca després va passar a Espanya per allò d'aquelles negociacions de canvi de cromos, i després va tornar a Espanya però l'any 1802. Per tant, Menorca va ser britànica del 1708 al 1802. Entremig hi va haver un període en què va ser francesa, per qüestions de guerres, ho van ocupar els francesos, durant la Guerra dels 7 anys, durant 7 anys va ser francesa, i també va ser espanyola durant la Guerra anglo-espanyola, la van ocupar a Espanya durant 6 anys, però rient, doncs va ser
anglesa, o britànica, per ser més exactes, durant 71 anys. Descomptant fins i tot aquests períodes. Durant 71 anys Menorca va ser britànica. Això explica que en el parlar menorquí es diguin determinats anglicismes que fora de Menorca la gent no els diem. És a dir, un guix d'escriure a la pissarra, doncs n'hi diuen un xac, que ve de l'anglès xalc. Una tribuna d'aquestes que hi ha a les cases que sobresurt de la façana, això que aquí en diem una tribuna, diuen un buínder. Un buínder. Dius, buínder, i d'això d'on surt? Doncs bow window, és a dir, arc, finestra amb arc, traduït literalment de l'anglès. Els nens, quan jugaven, els nens de fa anys, els d'ara ho farien fins i tot els d'aquí, això, perquè ja saben anglès, però quan ningú sabia anglès, en jocs infantils es deia stop, per aturar-se en el joc, per exemple. I això és, podríem dir, la conseqüència d'aquests 71 anys de formar part de l'imperi britànic de Menorca. Ara, una cosa molt important. Quan, després del Tractat dels Pirineus, el 1651, la Catalunya Nord, la monarquia castellana, decideix regalar això a la monarquia francesa a canvi d'alguna altra cosa i per un tractat de pau. Sí, per fer el tractat de pau, perquè els catalans perdéssim la guerra que teníem en aquell moment, la guerra dels segadors, diguem les coses com són, i regalen la Catalunya Nord a França. A partir del cap de 4 dies, doncs el rei, el Lluís, no recordo el número, ja imposa el francès, i després quan arriba la república no us penseu que canviïn de pensament, imposen el francès fins als nostres dies. Aquí, després del decret de nova planta, doncs comencen també a imposar el castellà. És a dir, quan ja arriba el decret de nova planta al segle XVIII, doncs ja s'imposa el castellà de totes. A Menorca no. És a dir, els britànics tenen una altra manera de fer. Ells el que volen és que els seus vaixells tinguin refugi al port de Maó, que com sabeu és un port natural, que de forma natural protegeix els vaixells molt bé, i fer comerç i totes aquestes mandangues, Però no tenen cap interès a fer la guitza a la cultura catalana, de tal manera que els fan ramis i ramis, pot escriure la mar de bé, i la cultura catalana té una florida durant aquesta època. És a dir, és on la cultura catalana va més bé, perquè, esclar, el que havia anat a petar a Espanya, doncs, llengua catalana prohibida, França també, però en canvi a Menorca no. I no tindré temps, veig, ja de fer l'època moderna, l'època de la Renaixença, però, mira, si voleu me torneu a convidar i fem la Renaixença i l'època moderna, però miro el rellotge i ho veig impossible, i per explicar un malament jo sempre he tingut el criteri que en comptes d'explicar-ho de qualsevol manerota i dir 4 paraules, a vegades val més explicar-ho millor i que s'entengui. No voldria acabar, perquè és del segle XVIII, sense dedicar unes paraules, i serà l'última cosa que parlaré, i que a veure si queden uns minuts perquè pugueu demanar alguna cosa si voleu, del baró de Maldà. El baró de Maldà es deia Rafael d'Amat i de Cortada, era un petit noble barceloní que va néixer al carrer de la Porta Ferrissa, on tenia, encara hi ha el palau on ell vivia, que se'n diu el Palau Maldà, i ara sabeu que hi ha el Palau Maldà, als baixos, les galeries Maldà, que conserven el nom. Era el senyor feudal, el noble del poble de Maldà, a la Segarra, si no m'equivoco, allà només hi anava a cobrar les rendes, ell vivia a Barcelona, i el baró de Maldà va escriure una obra interessantíssima que es deia El calaix de sastre. Un calaix de sastre, sabeu que se n'hi diu, amb un recull de coses diverses, perquè els sastres allà tenien botons de totes menes, i agulles, i fils, i coses, i llavors s'utilitza l'expressió calaix de sastre per això. I en què consisteix el calaix de sastre? Doncs coses que passaven a Barcelona, i llavors a aquell home li agradava escriure, i cada dia, com que no tenia gaire feina,
més que escriure i menjar xocolata desfeta, que li agradava moltíssim. Sí, és veritat, no és un acudit, no. Ja en aquella època. Ell era nebot del Manuel d'Amat i de Junyent. El Manuel d'Amat i de Junyent era son oncle, germà de son pare. Qui era el Manuel d'Amat i de Junyent? Ho sap algú? El virrei Amat, que té una plaça dedicada a Barcelona, a la part moderna, podríem dir, i a la Rambla el que va fer és... Per què se li diu virrei Amat? No perquè fos virrei de Catalunya, no, ell era un militar espanyol. Som al segle XVIII. Espanya ja ha ocupat Catalunya. La noblesa catalana s'ha espanyolitzat, s'ha castellanitzat, s'ha fet amiga dels altres nobles espanyols i s'hi ha acabat barrejant. On són els nobles catalans actualment? On són? Algú sap on són? No existeixen. Per què? Perquè s'han barrejat amb la noblesa espanyola, així que Castella ocupa Catalunya. Ell va ser un prestigiós militar amb un bon full de serveis com a militar espanyol i aleshores el van fer virrei del Perú. I llavors ell, mentre era allà al Perú, tenint amants índies, com la coneguda com la Perritxol, que va originar una opereta de l'Offenbach, que es diu la Perritxol, que fa un parell d'anys la feien a Barcelona. Doncs, mentre ell era allà, va dir, la meva dona que s'ha quedat a Barcelona, doncs si més no li faig un palau. Com se diu aquest palau? El Palau de la Virreina. El Palau de la Virreina, doncs, baixant a la Rambla, a mà dreta, allí on s'enxampla, no? Molt a prop de la Porta Ferrissa, que és on vivia un germà i un nebot. Doncs, tornant al baró de Maldà, el nebot, Rafael d'Amat i de Cortada, doncs, això, ell anava escrivint, no tenia cap tenya, vivia de les rendes, i els seus escrits són una quantitat de lletra enorme, i ara és d'una gran utilitat per conèixer la llengua de l'època i la petita història, una cosa que els historiadors valoren molt. És a dir, no la història dels grans reis, de les grans batalles, de les grans gestes, sinó com vivia la gent, la vida quotidiana. Això és interessantíssim, perquè hi ha molts historiadors que això no hi paren esment, no hi donen cap importància. En canvi, ell explicava anècdotes, coses que passaven. Per exemple, i amb això acabo, una cosa que explica, que a mi em va cridar molt l'atenció d'un tros que vaig llegir, perquè s'ha llegir, la seva obra és immensa, no l'he llegit de tota, no cal dir, només un trosset. Diu, una persona, abans sabeu que la gent els enterraven a les esglésies, no encara existien els cementiris moderns no es van començar a construir fins arran d'un decret de la segona meitat cap a finals del segle XIX, un segle després. Per tant, en aquella època la gent s'enterraven a les esglésies. Llavors, clar, hi ha un difunt, però on ho posarem? No tenim lloc, s'havia de construir una tomba en aquella església. I van dir, ara els paletes, allò que passa amb els paletes, no? Els paletes no els hi va bé, van deixar el taüt en un racó, i els paletes no anaven venint, i en sec un dia van endreçar una cambra de mals endreços i allà els hi va sortir un taüt amb un mort que no s'havia enterrat, no? I aleshores això va córrer per Barcelona i llavors ell l'explica, no? Mira què va passar en tal església que han trobat un difunt de fa 2 o 3 anys que s'havia d'enterrar i encara no l'han enterrat, no? I explica, doncs, coses d'aquestes així. I em sap greu, però esclar, és que pràcticament és l'hora, finalment només us he deixat un parell de minuts per si voleu intervenir, però és que si ara em poso la Renaixença és impossible. Però, no, el que us deia, que jo més m'estimo estendre'm una mica més, però que el que explico s'entengui, que no pas córrer molt i que després les coses quedin mig dites, no? Gràcies. Hi ha alguna cosa que vulgueu dir? Una cosa que no s'hagi acabat d'entendre? Alguna cosa que no estigueu d'acord? També pot ser. Bé, doncs, si no hi ha cap intervenció, deixeu-me gastar el darrer minut per dir que quan arriba el segle XIX, doncs hi ha una revifada de la cultura catalana que se'n diu la Renaixença, que la comença Aribau amb l'Oda a la Pàtria
i que hi ha 4 grans escriptors, 2 escriptors de teatre, que són Pitarra i Àngel Guimerà, que van estar a punt de donar el Premi Nobel, però que Espanya va maniobrar per darrere perquè no li donessin, i al final no li van donar, però que té una producció immensa, és un gran escriptor, Àngel Guimerà, un gran poeta, Jacint Verdaguer, i un gran novel·lista, Narcís Oller. I amb això arribem a l'època moderna, ja amb escriptors que tots coneixeu, Carles Riba, Segarra, Salvat Papasseit, i aquí ho deixaríem. Ha sobrat un segon. Gràcies, company. Això